Nous m'agrada moltíssim. I aquest encara està calent. Aquest encara està calent. El cant de la joventut. Aplega 8 narracions escrites als darrers anys entre la poesia i l'ironia. L'autora ens parla de la joventut perduda, del sexe i la mort, de la memòria i l'oblit i en darrer terme la necessitat encara de les paraules. Algunes de les narracions tenen com a personatge alguns dels protagonistes de les seves novel·les. La veu de l'autora traspua en cada una de les narracions concebudes com un tot dins el llibre i són destacables l'estil i l'atmosfera que Roig sap conferir les seves obres i que l'acrediten com una de les veus més personals i rigoroses de l'actual novel·lística catalana. Avui estic molt content perquè finalment hem trobat un llibre que parla precisament del tema que intentem parlar cada dia aquí al Motoclub, és a dir, del jovent. A nosaltres tenim avui la Montserrat Roig. Bona tarda. Hola. Estic molt content i això ho hem de celebrar. Músics, endavant. Doncs ja veus, cada tarda intentem aquí portar el tema aquest del jovent, però la veritat és que no sabem mai com tocar-lo. La veritat és que no sabem si estem fent un programa que ens agradi a nosaltres o un programa pel jovent, però no sé. Això t'ho han de dir ells. Això m'ho han de dir ells. Si els agrada. Sí, però ja ho vaig preguntar un dia, però riuen. Riuen. I s'ho passen bé i ja està. La veritat és que no sé. Escolta, Montserrat, què li passa al jovent actual? Què li passa al jovent actual? Sí, què li veus tu que li passi al jovent actual? Això també t'ho podrien dir ells. Moltes coses. Si saben el que els passa, que no ho sé si ho saben massa. Tu creus que no ho saben? Jo crec que totes aquestes noies, no, sobretot les noies, riuen més. Això és timidesa. Moltes vegades riem quan ens sentim tímids o insegurs. Si agafes a cadascú, bueno, cada un d'ells o a cada una de les noies, cada una sola, per separat, són d'una manera, però quan són un grup, això és un ramat, tu. I es posen tots junts i ja està, i comencen a riure i s'amaguen. Sí, però és que jo m'he recordat quan tenia la seva edat i era a l'institut i també feia exactament igual, vull dir, era molt gamberra i també reia. No, els d'ara no són tan... Home, una mica vaqueta també se'ls ha de tractar, que tampoc se'ls hi ha de llançar massa floretes. Perquè creus que... Els tractes de vaqueta igualment riuen, doncs és igual. Perquè tu creus que els estan tirant moltes floretes actualment? Jo crec que aquí hi ha dues coses, o sigui, se'ls està superprotegint molt, se'ls està donant tot, se'ls està criant i educant mentre cotofluix perquè no es facin grans. D'aquí ve que l'adolescència ara dura fins als 30 anys, avui dia no hi ha manera que se'n vagin de casa, no? I per altra banda, se'ls està mimant perquè, que no els faci gaires il·lusions, perquè seran treballadors si aconsegueixen treball el dia de demà. O sigui, són productors i per això... Com que han de produir, doncs per això se'ls tracta bé. Sí, que creus que la crisi encara els ha d'arribar? Que hi haurà un moment que algú... Jo crec que sí. Els hi vindrà per tot arreu els pals. Bé, la primera crisi que els arriba i forta és l'Emili. O sigui, de sobte poses aquests nanos tan superprotegits que molts tenen cotxe i que van de... Què m'has d'explicar? Què m'has d'explicar? I de sobte se'n van en aquell món totalment absurd, que és el món dels militars, que és una altra cosa, perquè és el món... masclista portat fins a un extrem on hi ha dones ara també. Absurd, tu creus que és la paraula? Bé, absurd, cruel... O anacrònic. Jo considero que tot el que té referència amb qualsevol tipus d'uniforme hauria de ser anacrònic, o sigui, totalment passat de moda. A mi els uniformes, menys els cambrers... Els cambrers no? No, els cambrers no, home. I els músics tampoc? Però aquests músics... No és ben bé un uniforme el que porten. Més aviat és una disfressa. No, perdona. Poca broma, aquí van d'uniforme perquè no... Ells normalment quan actuen amb aquest uniforme. No és una disfressa, eh? No és una disfressa. És a dir, tu els uniformes no els suportes? No, jo no els suporto. O sigui, em fa enfadat. I una cosa que no entenc és com les dones que fins ara ens havíem salvat de tot el món bèl·lic de la guerra, que per mi és el món de la violència... Trobo que és totalment... Bé, és el pitjor que li pot passar a la humanitat que ara de sobte les dones vulguin ser militars. Sí, aquesta mena d'igualtat no... Home, però és que això, esclar, és que voler ser igual en aquest aspecte... Ni això, ni el Mercaixou, per exemple. Ni el Mercaixou, tampoc. Clar que no. Bé, hi ha dones que sí, que es veu que els agrada molt anar a veure nanos despullats. Si aquests nois que es despullen se la passen bé ells i els agrada despullar-se... Els vam tenir un dia al programa. I què van dir?
Que sí, que era una profesió. Un concretament, tots sortien del món teatral, un concretament venia de la Passió d'Esparreguera i l'altre no sé d'on venia, però que ells era una feina nova, divertida, i que estaven molt impressionats pels resultats del públic femení que hi havia, que no s'ho esperaven aquest èxit, i que vaja, que els aplaudeixen molt, criden, fan coses, però que res a veure, suposo. Però després res de res. Res a veure. Que ells es diverteixen i són feliços. És una feina com una altra, no? No, si a ells els agrada, això també ho diu a les dones que han de fer aquest tipus de feina, i a mi em sembla molt respectable. Potser el problema és que tot això assenyala una hipocresia, que és per un cantó, doncs anem a veure homes i dones despullades i convertim aquesta gent en objectes, però en canvi encara està molt mal mirat una sèrie de qüestions. Per exemple, doncs, que una dona gran s'enamori d'un noi jove, que dues dones s'enamorin doncs, i demostrin públicament el seu amor, que dos nois s'enamorin, doncs, també. Aquest tipus de coses no, eh? Compte. O sigui, la gent es casa sí, i es casa molt. Tabús. Clar, o sigui que jo crec que això són escapades en un món hipòcrita. I aquests tabús reflecteixen també en l'últim llibre de la Montserrat Roig, que tindrem ocasió de parlar-ne una miqueta més després, perquè ja sabeu que avui és dilluns i els dilluns anem... Avui anem de roig a roig. Avui ja sabeu que, com cada dilluns, la nostra sèrie és El nen roig. Ens tornem a veure d'aquí 25 minuts. Fins ara. Continuem aquí el Miki Motoclub, de fet no ho ha deixat de ser en cap moment i com parlàvem al principi del programa, avui tenim la Montserrat Roig, que ja sabeu que acaba de publicar un nou llibre que es diu El cant de la joventut. Montserrat, aquest és un llibre pels joves? Jo crec que no hi ha llibres pels joves ni per la gent gran. No? Hi ha llibres per tothom, que no es pot distingir tant. Bé, jo crec que a partir de certa edat els joves poden llegir-ho. Quina és aquesta certa edat? No sé, és que també depèn del nano, eh? Aquest jovent que tenim avui aquí, per exemple, tu creus que és un llibre interessant per ells? Home, si ells tenen ganes de llegir-ho, que no llegeixin, o sigui... Suposo que sí. Sí, sí, és que depèn de cada nano i depèn del que li agradi llegir. Crec que llegir no és cap obligació, ni és una assignatura, tampoc. I aquest llibre, havíem deixat la conversa amb la història dels tabús, que tu reflecties també amb aquest llibre concretament. No, bé, això és que em parlaves en general d'això de Mercabarna, dels nanos. És que la literatura, el bo que té la literatura és que sempre és una transgressió. O sigui, tu quan escrius una novel·la o escrius una narració tens la possibilitat de transgredir moltes coses que potser a la vida normal no ho faries. I si algun dia la gent no solament deixes d'escriure, sinó que si pot arribar un dia en què la humanitat deixi de llegir, és que realment anem molt malament, no? Perquè hi ha una cosa que se'n diu imaginari. O sigui, tots desitgem ser d'una altra manera o viure en un altre món o poder-nos convertir en una altra persona. Aleshores, quan em deies això dels llibres, jo me'n recordo dels llibres que llegia jo quan tenia 10, 11 i 12 anys, no? Els llibres de Salgari, de Juli Verne i tots aquests. I és que era l'aventura, no? Jo era, a més, una persona que estava al mig de la selva i em passava moltes coses. És a dir, tu mateix t'identifiques i et poses dintre, clar, dintre el llibre. Aquest és el segon llibre de relats que tu has publicat. Sí. I és tan heavy, per dir-ho d'alguna manera. Pot escandalitzar a la mateixa gent que va escandalitzar aquell fantàstic llibre que tenies El temps de les cireres, sí, que van prohibir en un institut o en alguns. Sí, a alguns, Manresa. Algun. No, això va passar en un institut de Manresa que un professor de català va recomanar El temps de les cireres i això va haver... Quin any era això? Doncs deu fer 3 o 4 anys. 3 o 4 anys, imagineu-vos. I va haver un grup de pares que van dir que era un llibre que no era adequat. Per... I quina edat tenien aquesta gent? Doncs havia de tenir 15 o 16 anys. 15 o 16 anys. És que bé, jo als 14 anys ja havia llegit moltes, suposadament, sí, novel·les però ja... prohibides.
Però ja saps com són els pares i tal. Però què deia aquell llibre? De què tractava? Que hi havia no era tant. A mi em va anar molt bé perquè, mira, el llibre es va exaurir a Manresa. Això sempre és bonic. Doncs no, hi havia una escena d'unes noies que havien estat educades en un col·legi de monges i que es troben al cap de molts anys a casa d'una d'elles i organitzen una orgia entre elles. I això doncs va semblar que era una cosa molt... Festival. Sí. Això va semblar fatal, va ser. Sí. Escolta una cosa... És que a mi el que em sembla pornogràfic, perdona, és el telediari. Això sí que és pornogràfic. Tu ho trobes pornogràfic? Totalment. Bé, si això és pornogràfic, no sé... És que, esclar, quan parlem de sexe... Però per mi la pornografia, lligant amb el que em deies abans, és la violència. O sigui, a mi em sembla totalment pornogràfic que nosaltres, cada dia, a l'hora de dinar i a l'hora de sopar, o sigui, dinant i sopant... Tanta sang i tants morts i tot això. Clar, tu trauries això. Bé, és que jo el que començaria a pensar és, primera, si ens pensem que estem informats perquè ens ensenyen tantes morts i després perquè estan passant tantes morts. Si ens pensem que estem informats, per què ensenyen tantes morts? Clar, si nosaltres ens pensem que estem informats quan ens presenten unes escenes sobre el Salvador, per exemple, i ens diuen hi ha hagut tants morts i no se'ns explica el per què. Aleshores, el que és pornogràfic de debò és veure la mort i veure la violència. Em va fer molta gràcia quan es van prohibir determinats programes a televisió perquè es deien que eren violents i que, la gent jove no els podia veure. I la gent jove cada dia està veient el telediari. Això sí que és... Bueno, potser té la condició aquesta de morbositat, que això sí que no s'ha perdut mai, no? Sí, però és que, esclar, aleshores resulta que quan ja has vist 3.000 morts d'aquests, doncs et menges... Tu creus que realment això afecta? Vull dir, jo crec que no. Bé, jo no ho sé. Hi ha un llibre d'un americà molt interessant que diu que avui dia un nano de 12 anys ha vist com, no sé si 64.000 morts... Bé, una barbaritat, una xifra... Ah, sí, una estadística, alguna cosa de la quantitat de morts que veien la gent jove per dia a la televisió americana. Esclar, i estan veient violència, o sigui, que si els nanos al veure això no s'indignen, doncs malament, no? Escolta, abans hem parlat del jovent així en general, parlem de temes determinats. Per exemple, tu creus que el jovent en aquests moments, per exemple, només va de cara a la pela? Que és el que els interessa? Oi que només us interessa la pasta, bàsicament? Això sí? Jo no m'ho crec. No ho sé, aquí tots arriben també, però ja arriba més baix. Això vol dir alguna cosa, ja. Més fluixet. Bé, jo crec que hi ha molts nanos, avui dia, nois i noies, que sí els interessa la pasta. Però per què els interessa la pasta? Doncs perquè la imatge que se'ls està donant és que només si tens diners, tens èxit i triomfes, ets algú en aquesta vida. Però jo també crec que hi ha molts nanos que no els interessa. O sigui que, esclar, si tu... Mira, tu surts a la nit, no? I què passa? De tant en tant. De tant en tant, perquè treballes molt, no? Treballo molt i no puc sortir. Però tu vas a les discoteques i tot això. És veritat, hi ha molta gent jove. Primera, doncs, perquè tots els diners que ells poden guanyar, no els d'aquesta edat, però una mica més grans, se'ls queden per ells i els poden... Disfrutar, disfrutar. Els seus pares no poden. Al mateix temps se'ls està dient doncs, que tenir diners dona molt prestigi. Per tant, hi ha nanos que diran que els interessa la pasta. Però això són els nanos doncs, que tenen més vocació de ramat. Però hi ha molts nanos que, no, que et diuen que no. O que et diuen que volen viure d'una altra manera, o que els interessa altres coses. No, tu deia tot això pel tema aquell de... Sí, fantàstic, ens estem remetent cada vegada a la mateixa història. Aquell fantàstic programa que va emetre a TV3, un reportatge sobre el jovent actual, i que hi havia una sèrie de respostes que deixaven glaçat, suposo. Però jo no m'ho crec. Mira, jo tinc un fill de 14 anys que es va indignar quan va veure aquest programa i va dir que ell no hi era. Jo no m'ho crec, o sigui, és clar que hi ha nanos avui dia que només volen portar el jersei de marca, que és una moda que ja està passant, eh? O les bambes de tal marca o tal... Però que hi ha molts nanos que no. El que passa que també és la meva generació que els està donant un mirall que fem pena. O sigui, si a totes les revistes i a tots els diaris l'únic que veuen és que si la Presley viu en una casa que val tants milions, si la Marta Chavarri se n'ha anat amb Fularet, que si l'altre no sé què, no les revistes del Corazón, com passava abans, els diaris més seriosos. Sí, sí, no, revistes econòmiques. I després les imatges que se'ls està donant, els concursos de televisió i els professors dels instituts, que jo no sé què els diuen, suposo que hi ha bons professors, no? Però potser hi ha professors doncs, que entren allà, compleixen i se'n van. I no es preocupen del que estan fent.
Aleshores, clar, tu estàs modelant aquí gent... Però potser ho tenen tot una mica molt solucionat, és a dir, no sé si... Suposo que tots deuen rebre una assignació setmanal, cosa que... Sí, però tenen molt solucionat aquests aspectes materials. El tema sexual, per exemple, no cal que marxin de casa, a vegades. No, no, i a més els ara, segurament, potser ells et dirien que no, però els és més fàcil trobar llocs per trobar-se ells i elles, i aparentment ho tenen molt més solucionat. Ara, és que ells, també és interessant que ells parlin per ells, jo, és que jo estic parlant per ells i... Em trobo una mica incòmode, no? El cànon de la joventut, suposo que d'una de jovent, això, no? No, és que no he tingut temps per llegir-lo, però suposo que... Doncs has de tenir més temps, això. No, jo el que feia normalment a les recensions era llegir al final, diguéssim, el cant de la joventut segons el llibre de contes de Montserrat Roig, aplega 8 narracions, etc. I llavors aquí ja hi posava una miqueta de la meva collita, una miqueta que llegia aquí, i això és el que feia. No, però en reglament no he tingut temps. No, no... Vull dir que si els nois... T'excusis ara perquè hagin de respondre ells. Sí, ni els justifico ni tampoc moltes vegades els entenc, els joves, eh? O sigui, que si són imbècils, allà ells. Si volen ser imbècils, allà ells. Vull dir que també... I si no, contesteu. Vull dir que tampoc es tracta de dir no, no, és que tots som... Tots els joves són meravellosos i així. Ni això, ni tampoc... al contrari, de que tots els joves passen de tot i no els preocupa res. Cada jove arriba un moment de la seva edat que ha de començar a decidir i a triar la manera, la persona que vol ser. Aleshores, depèn de la seva intel·ligència. Aquí hi ha hagut algú, quan parlaves de la pasta, que el que es preocupa és el món dels sentiments. I això em sembla una cosa extraordinària. O sigui, que una persona jove avui dia digui que li preocupa els mons dels sentiments, quan pensa que quan jo anava a la universitat o tenia 18 o 19 anys, cap noi hagués dit que li preocupava el món dels sentiments. Per tant, això és molt important, això és un avenç. Parlant, per exemple, del tema polític, tu a la teva joventut t'havies mullat molt amb aquest tema, el cantó polític, però també amb la qüestió del feminisme. Com les veus les nenes d'avui? Les noies d'avui? Sí, nenes, les noies. Perquè em sembla que no... Bé, també lligaria una mica amb el d'abans, o sigui que hi ha tot tipus de noia i cada noia és una història, que passa que formen part d'una generació que és més tolerant en alguns aspectes perquè aquesta gent ja han nascut amb la democràcia, per tant això em sembla molt important, o sigui... El que passa que moltes vegades les noies d'avui es pensen que el que han guanyat com a dones ha estat sempre. I torno una altra vegada a la responsabilitat dels professors. O sigui, els professors els han de parlar de la memòria històrica i els han de dir doncs, que si avui dia les dones voten, que no fa tant que voten. I que fa 10 anys una dona podia anar a la presó si se la trobava en adulteri. 10 o 12 anys ja, no? Però que això passava. I que se'n recordin. Que se'n recordin, que sàpiguen doncs, que tenen uns guanys i que encara els hi queda molt, per guanyar, sí? Que les noies... Home, escolta... Explica-m'ho, perquè no... Digue'm. No sé, què els hi queda per guanyar, per exemple? Jo crec que moltíssimes coses, des de... Des de... A mi l'altre dia en una carta em van dir que era una mica masclista, jo. Que tu eres masclista? Sí, m'ho van sortir en una carta al diari. Ah, sí? I aquí a Moto se li veu que és masclista. Explica-m'ho. Tu ets masclista? Home, és que no sé què vol dir exactament ben bé això, no? Però vaja, explica-m'ho, quins guanys són aquests que falten per guanyar? Mira, el primer i el més important de tots és que moltes noies avui dia encara se senten molt insegures d'elles mateixes i de les seves possibilitats. Potser també perquè tenen pocs miralls encara femenins, no? De dones que treballen, que tenen independència, que pensen per elles mateixes. Després, perquè el llenguatge és molt masclista, molt. O sigui, del que estudien. Per exemple, a les classes de literatura, als instituts, a mi m'agradaria preguntar quantes escriptores estudien. No estic parlant d'escriptores catalanes, compte, de la història universal. Si elles saben que hi ha hagut moltes escriptores. Quan se'ls parla d'història, si se'ls parla de figures de dones, i no precisament Santa Agustina d'Aragó ni Santa Joana d'Arc, sinó de dones que han estat pencant i fent. Aleshores, quines imatges femenines tenen aquestes dones? Molt poques. No en tenen cap.
de dones que valen la pena. Que obrin els diaris, primera vegin els anuncis del final, que mirin la vida política en aquest país. Quantes dones hi ha a la vida política en plena activitat. I si no n'hi ha, que es preguntin per què. I que mirin a les seves mares. O sigui, el que no pot ser és que la dona sigui una superdona. Jo gairebé estic fent un míting, però vull dir que elles pensin que si elles volen treballar, tenir una professió el dia de demà i al mateix temps tenir fills, que es preparin. No, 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 i a més que es preparin, perquè les dones continuen fent totes les feines a casa seva. Ha canviat una mica. Vas al supermercat i així hi veus algun noi encara. Ei, estaríem parlant molt, eh? És que m'agrada el tema aquest que ara acabaves de tocar perquè té molt interessant. Per exemple, tu a casa teva, que tu fas tot. A mi? Jo? Sí. Seria molt complicat, és que se'ns ha acabat el temps, a més a més. Ja s'ha acabat, quina llàstima, ara que es posava bé. Sí, no, això ho podríem explicar després. Sí, t'hem de convidar un altre dia perquè continuem parlant del tema aquest, eh? És que em sap greu, però s'ha acabat. No, no, jo. Després t'ho dic, això, si ho faig jo. Molt bé, molt bé. I tot això. No ho vas preguntar. Quina que... Sempre s'acaba el temps, eh? Sempre s'acaba el temps, és la televisió, això. En fi, la Montserrat Roig, que ha tret aquest nou llibre que es diu El cant de la joventut, i que és el seu segon llibre de relats. Avui l'hem tingut aquí. Espero que un altre dia la tornem a tenir aquí. Montserrat, moltes gràcies. Gràcies a tu. I amb vosaltres ens veurem concretament demà a partir de 7:15. Fins demà, adeu-siau. Qui canta, els seus mals espanta, Montserrat? Hi ha alguna cosa que espanta el jove que no canta? I el Mikimoto, quan deixarà de cantar? No us perdeu el surrealista Veïns, capítol número 153.